Mírate. Bueno, yo también lo sería si estuviera atada a una casa. O llevar a 20 años en la misma empresa. O sacrificar a 10 para pagar un coche. Pero yo no tengo nada que perder. Escucha, que a lo mejor aprendes algo. Según tú, soy un vago, un egocéntrico. Espera que termino con este tuit y te hago caso. Piensas que no tengo ni idea de relacionarme. Por eso tú y yo nunca seríamos match. Emoji carita triste. Ah, que te caigo mal. ¿Me vas a dejar de seguir por eso? Por favor, no lo hagas. Lo que pasa es que te sientes amenazado. Estoy más actualizado y preparado que tú. Conozco el fracaso. Crecí durante la crisis. Y básicamente seré la que pague tu pensión. ¿O no? Ya veremos. El mundo ha cambiado y tú ya no lo entiendes. Es lo que hay. Puedes sufrir o disfrutar del momento. Tú decides. Yo te espero dentro. Bon dia. No ens patrocinava 100 montaditos, Hem posat aquest anunci perquè vegueu interactuar els millennials, la generació I, que és del que us parlarem nosaltres. Com que no som millennials, els hem cedit la primera part de la intervenció als propis millennials, que sense anunciar i els heu vist en directe. En principi, per si teniu algun dubte, ja és la Núria, jo soc l'Ivo. Aclarida la petita possibilitat de dubte, comencem. Primer de tot, gràcies per estar aquí, novament. Molt bé. Suposo que moltes vegades heu sentit crítiques sobre la joventut, no? Frases com aquesta. Ja no tinc cap mena d'esperança en el futur del nostre país si la joventut d'avui demà pren el poder, perquè aquesta joventut és insuportable, desenfrenada i simplement horrible. Us sona haver sentit alguna vegada aquesta frase els vostres pares, els vostres padrins o avis? O aquesta. Els joves d'avui són uns tirans, contradiuen els seus pares, devoren el menjar i falten el respecte als seus mestres. Doncs bé, sapigueu que aquesta diferència generacional no és d'avui. Qui van dir aquestes frases, aquella, és més antiga, va ser Hesíode, més o menys al segle VII, VIII, abans de Crist. I aquest altre és Sòcrates, el filòsof, al segle IV, V abans de Crist. És a dir, que sempre hem estat qüestionant les noves generacions. Si haguessin tingut raó, ja no estaríem aquí avui dia. Estaríem molt pitjor del que estaven ells. No sé què haguessin dit si haguessin conegut els millennials, pobrets, Però bé, anem avançant. Abans de tot, anem-li a donar un marge... Vale, acabem el micro, anem a utilitzar els pulmons, que per això estan. El primer de tot anem a ficar-li un marc, això. Anem a dir un marc referencial. Evidentment, això no és així de bon antubi, no és una cosa que marqui exactament aquests tempos. Qui va néixer, escolta, qui va néixer el 61 i qui va néixer el 59, no es tracta de referenciar-ho tan bèstiament, però sí que es tractaria de donar-li una mica de mà. On som? Qui som? I llavors entenem que d'aquests 45 i 60 va ser el gran baby boomer, després d'aquests 60-80 ens trobem amb la generació X, després ens trobem amb la generació Y, aquells que anomenarem millennials i que estan integrats entre el 80 i el 95, i finalment la generació Z, aquella que s'encapsula aproximadament quan ja arrossem els anys del 2000 fins i cap endavant. Encara que algun ja ho comença aquesta X, comencen a despejar esta X y empiezan a decir que podría ser el final hacia el 2009, donde empezaría otra generación. Hi ha hagut més avançats que els han començat a dir la generació doble Z. Això són coses que s'estan païnt, que s'estan tractant en aquest moment i que els experts sociòlegs segurament hi tindran molt a dir en els pròxims temps. Perquè us feu una idea, aquí és on apareix el conegut com a nació digital, el NAT digital apareix en aquests moments. En el moment on es comencen a forjar les grans webs aquestes que ens han dut a que nosaltres ho consultem tot per internet. Jo us volia primer convocar que féssim un petit assaig, no? A veure si som capaços de situar-nos a cada un de nosaltres aquí. A veure, per tant, quants baby boomers tenim avui a la sala? No saquéis años, por favor, como la Pantoja, O sea, todos con el año real, Más o menos, vale? Va, que ja tenim baby boomers, benvinguts. Generacions X, quantes generacions X tenim? Hosti, tu! Estem tots aquí, Mare de Déu! Bueno, va, anem pels millennials. S'atreveixen a aixecar l'edat els millennials perquè, va, molt bé,
Però escolta, vosaltres a cridar, si no us sentiu identificats, ens renyeu perquè teniu molt més a dir d'avui al futur, perquè és vostre. Tot i que us tinc que dir que... Perdó, algú de la generació Z que hagi vingut? No? Són a l'escola encara, Exacte, estan escolaritzats com toca, no? Molt bé, doncs i amb això li donem un marc, val? Ara també us vull fer un joc, sisplau, perquè si bé ja hem donat aquest marc, us voldria demanar una cosa, us voldria demanar que hem dit amb la Núria que escolta, els convertim tots en millennial? Va, per què no? Convertir-los tots en millennial. Llavors, us vull fer un pacte que us demano que el feu amb el vostre company de seient, que és, a partir d'ara, mirarem les coses com a millennials. Almenys en aquesta estoneta que us estem donant l'abraç a la Núria i jo, mirarem les comes, podeu dir-li al costat, hola millennial, jo també soc millennial. Us doneu la mà, us somrieu, sisplau. Ben segur que no ho fa, sisplau, s'ha de fer. No sigueu tímids. Va. Els millennials t'acabeu de fer, Què passa? Abraçades, carinyo, amor. Molt bé. Fixeu-vos, ara anem a buscar la historieta pròpia dels millennials. Com anem a parlar de l'emprenedoria, però dintre de l'emprenedoria anem a parlar dels millennials, anem a veure com es situen ells al traspàs, al transbord de tota aquesta història. Com van néixer, com es van desenvolupar i com estem ara. Anem-los a mirar. Primer de tot van néixer amb un cicle d'una certa bonança. Poder no era una bonança com la que tenim, com la que hem tingut, com la que tenim ara, no, com la que en algun moment hem tingut. Vull dir, era una certa bonança, una bonança d'aquella època, però una bonança. Després, una miqueta més endavant, els hi ve la primera crisi. Una crisi que ara no recorda ningú, però una crisi que va ser galopant. Espanya va afectar moltíssim. Es veu amb ratis sectorials que he mogut jo per certs sectors on hem estat, quan te'ls mires dius, ostres, i què va passar el 95? Jo no me'n recordava, però comencen a refrescar a les empreses. Després, evidentment, torna a haver la bombolla. Aquesta bombolla es va fer tan llarga, va ser tan llarga, que la gent es pensava que mai sortiria de l'èxit. Era como una eternización del éxito. El éxito no se va a terminar nunca. Puedo comprar una casa, la casa mejorará, puedo comprarme... La gente se pensaba que hasta su coche subiría de precio, era la hostia esto. La cuestión de comprar cosas porque la mañana siguiente todas serían más buenas, más caras y más cojonudas. Y la realidad nos llevó al tropezón fantástico que tuvimos. Algunos políticos lo aceptaron un poco antes, como sabéis, otros lo aceptaron un poco después. Però anem a veure que sobre el 2007 es dona el crack del 7. I a partir d'aquí, pum, amb caiguda olímpica, fins a una era que ara podríem anomenar, com ja han anomenat alguns especialistes, la era líquida. Una era on per molt que t'agafis a algú, aquest algú es pot enfonsar. I això és el que han viscut els millennials i tots nosaltres. Molt bé, els millennials. Doncs són més o menys els que tenen de 21 a 36 anys, però ja diem, això és la nostra afició que tenim a classificar. Ens resulta més fàcil, però sempre és adaptable i el que farem és explicar-vos com pensen, com senten, quines són les tendències dintre de l'emprenedoria d'aquest sector de joves. Anem a per la primera. Molt bé, qui són els millennials? Doncs són els que han rebut més educació de la història. Són els que han tingut l'oportunitat d'anar a universitats, d'estudiar en programes Erasmus, estan superpreparats. Han tingut unes qualificacions molt altes. Han anat a llocs que els han facilitat l'estudi. S'han procurat una formació fins al límit que han pogut i les seves famílies han sostingut i moltes vegades han sostingut fins a alts nivells d'estudi. És la primera generació, justament pel que explicava l'Ivo de la bombolla i la crisi que encara dure, que serà més pobra que l'anterior. I això ja veurem quin impacte té en els millennials. Evidentment són competents tecnològics. Fixeu-vos que encara no són nascuts digitals, però tenen les tecnologies enganxades a la mà. Les tenim tots. Jo us anava a proposar una cosa, a veure si us sembla bé. Què us semblaria si intentéssim petar el Twitter amb un hashtag? Fem el hashtag emprenedoria debat y a ver si lo logramos trending topics. Nos lo proposem. Todos petando en el Twitter emprendedoria debat. Qué pesado este tío que habla ahora, suerte que está Nuria, ¿vale? Lo que queráis, pero a petarlo en el Twitter, ¿vale?
són, malgrat la crisi, malgrat que seran més pobres que els seus pares, malgrat que encara no poden sortir de casa dels pares perquè no tenen una economia suficient, són optimistes, són lluitadors, no es donen per vençuts. Aquesta és una actitud molt propícia a l'emprenedoria, així que val la pena contactar amb els millennials. Ai, perdó. Són liberals i tolerants. Evidentment, senten que el respecte cap a ells esdevé gràcies a ells tenir respecte cap a la humanitat. Això és el bo, que ens ensenyen i ens imprimeixen a la societat un nou valor, que és un valor de respecte i tolerància. Valoren la moda i les tendències. Saben de marques, saben el que esperen d'una marca i després també els agrada la individualització d'aquests productes. Molt bé, dominen les xarxes socials, és evident que estem, bueno ja ho veieu, no? Vull dir, allò de la reunió d'amics al voltant d'una taula i ser capaços de tots 4 o tots 5 estar amb el mòbil a la mà. Patologia, sociocultura, no ho sé. No són religiosos. Tindran les seues creences, però si aneu a les esglésies catòliques tradicionals veureu que de millennials n'hi ha ben pocs. Profundament espirituals, Poden ser profundament espirituals. Sí, perquè ells tenen una voluntat de canviar el món, d'aportar un valor a la societat. Jo crec que tenen aquesta necessitat espiritual aplicada al benefici del món, del planeta i de totes les persones. Evidentment s'han trobat amb una precarietat laboral. És la generació que més pateix d'estrès i ansietat, no sé si això ho sabíeu, si els millennials de per aquí ho podeu confirmar. Sí? Els emprenedors, evidentment, de qualsevol edat, diria jo, però a més és això, es troben amb una sèrie de dificultats i després ja veureu més endavant quan parlarem de les megatendències, de l'entorn VUCA, de tot el que significa viure, com viuen ara ells, com ha canviat la societat en què vivim i l'entorn des dels baby boomers fins ara. Això és el que els genera l'estrès i l'ansietat. Encara que els veieu tan macos, estan estressats, però és que es cuiden. Enganyen, però es cuiden, Carai, això sí que és un micro. És la generació més interracial i intercultural de la història. Ells viatgen, ha hagut gent que ha vingut aquí i ens hem barrejat tots molt, així que són molt més oberts i més predisposats al canvi de qualsevol tipus i a relacionar-se amb persones absolutament diferents. I ja sabeu que la diversitat i la varietat genera la riquesa. Ara falla el meu, Pobre. A ell el bo. Fixeu-vos quina passada. Estem parlant d'una massa laboral al 2025 d'aproximadament el 75%. És a dir, el 75% de tota empresa estarà ocupada per millennials. Això vol dir que hem de començar a preparar les nostres societats i la nostra societat professional perquè aquest millennial s'hi senti bé, perquè és ell el que dirigirà l'empresa. I ara veurem una mica l'evolució de les diferents generacions respecte a la revolució laboral que hi ha hagut. Com eren els baby boomers, aquests més grans de 50 anys i fins a la jubilació? Doncs eren complidors amb el seu jefe, amb la seva empresa, valoraven molt la fidelitat laboral, era una cosa que es valorava. No estava ben vist que canviessis d'empresa gaire sovint, senyal que no eres prou bo i no eres de fiar. I es valorava molt socialment la trajectòria que tenies tu dintre de l'empresa. Començaves des de baix i anaves pujant fins que estaves en posicions executives. La generació X, que és de la majoria dels que som aquí, què és el que hem valorat? Doncs, sobretot buscar equilibrar la vida personal i la vida professional, la vida laboral. Però també hem necessitat aprendre constantment, volem desafiaments i ens agrada l'actualització contínua. I no sé si recordeu, els més joves potser ni us sona, allò dels yuppies, la imatge del triomfador, és a dir, tenir èxit volia dir fer diners i fer-los de pressa. Avui això seria una realitat complicada. Els millennials, ja ho hem dit, són competents tecnològics. Aquesta és la diferència principal i nosaltres hem hagut d'anar incorporant tots la tecnologia, però per ells és molt més fàcil. Però el que els distingeix també és que tenen un seguit de valors
valoren moltíssim a les empreses que fomentin el talent, que busquin persones amb talent, que tinguin caps i responsables que els ajudin a desenvolupar les seues pròpies possibilitats. Volen feines que tinguin un propòsit, no treballar perquè sí o per un sou. Volen sentir-se útils i que aporten valor a la societat. I estan orientats a objectius i són molt ràpids resolent qüestions. Com deia, volen un canvi de model de management que afavoreixi més les relacions transversals i horitzontals que no pas les jerarquies. Són bastant rebels a les jerarquies. I després tenim els absents a la sala, la generació Z, que són encara més tecnològics i absolutament intuitius. Ells treballaran per objectius més que qualsevol de les generacions anteriors. No valoraran gens els horaris, els millennials ja no els agrada, però a la generació Z molt menys. I zero fidelitat empresarial. Així que si anem més enllà del 2025 haurem de començar a pensar empresaris i tots els actors implicats en com atraure el talent d'aquests, però per això encara queda una mica. Fixeu-vos, evidentment, aquesta flexibilitat que tenen en molts altres àmbits també la volen amb una flexibilitat horària. És a dir, no veuen la necessitat d'estar-se més hores o de calentar el seient o d'estar en una empresa perquè toca, sinó que veuen la necessitat d'estar davant d'un projecte, de liderar-lo, de portar-lo endavant, i això de vegades requereix moltes hores o això de vegades en requereix menys. No importa, però la flexibilitat horària és una cosa que la porten dintre. I aquestes grans empreses on el millennial s'hi sent molt a gust, on captar el talent els hi és molt fàcil perquè es cuida i es mima i es fidelitza el talent dintre de l'empresa, entenen que no els hi han de donar horaris, els que els hi han de donar són objectius. El que tenen que complir ells són objectius i això ho veuen claríssim i s'ho adapten claríssim. Me n'en recordo que Pau García Milà, un d'aquests emprenedors que també tenim a casa, a la zona de Catalunya, Pau explica moltes vegades que eren molts els dies, quan va començar a IEOS, eren molts els dies que els seus amics el tenien que anar a buscar a l'empresa perquè a les 11 de la nit no s'havia presentat allà on havien quedat i el tenien que anar a buscar a rastres. Flexibilitat horària, en tots els sentits. Fixeu-vos, necessiten tant aquesta capacitat d'adaptació, necessiten tant aquest fet de poder-se sentir que estan creant allà on estan, que si bé sí poden acabar no sent emprenedors i treballant en una empresa, en aquella empresa que treballin el que seran intraemprenedors. És a dir, seran tios que no ties que no voldran estar en un espai tancats i sota les ordres d'algú, sinó que voldran anar-li dient a aquell algú, escolta, i si fem? I si desenvolupem? I si mirem cap a una altra banda? I si fem això altre? I cada vegada que es trobin amb les ales tallades en aquest sentit, i perdran una afició i perdran la fidelitat cap a aquella empresa. El que necessiten és poder-se desenvolupar cap a on creuen i cap a on veuen que hi ha els pròxims fruits. Què els hi passa? Que evidentment per aquesta mobilitat necessiten necessàriament estar en algun ambient que els hi promogui fer això. I llavors busquen poder treballar des de casa. I això que novament les empreses aquestes punteres han vist com una cosa i una realitat absolutament normal, no és ese tío que se quiere levantar más tarde y quiere trabajar con el ordenador en pantuflas y con el gorro de dormir. El que vol aquell pavo és tenir les eines a prop, dinar mentre segueix jugant, enteneu-me, treballant amb l'ordinador, perquè per nosaltres ja és un joc, i anar creixent allà on estigui i evitem les 3/4 d'hora per arribar no sé on. Què els hi fa això? Els hi donen conseqüències positives de mobilitat. No ens movem tant, no hi ha consum, no hi ha no sé què, hi ha unes aportacions, aprofito més les hores, absolutament aprofito més les hores. També hi ha unes conseqüències legals. Òbviament, avui no m'hi ficaré perquè tinc grans experts legalistes i si m'hi poso serà difícil de sortir al jardí, però evidentment estem pensant en coses com imagina't que se tienen que llevar los datos en su ordenador. I per tant això té unes conseqüències legals a estimar i a contemplar que evidentment hauran de ser contemplables. Bueno, no sé si féssim un repàs, però algun taxa trobaríem. És a dir, escolta'm, convencionalismes, los justos, tío. Casual business, al imperio de los sentidos. I poca tonteria. Això que ens fotem alguns per tapar les botoneres, que no ho he entès mai, però ens ho fotem per pur convencionalisme.
Fixeu-vos, sí que els agraden els calés. Ei, és que, vaja, clar que els agraden els calés. Però els agraden els calés i els combinen amb tota una sèrie de coses que també són patrons per ells. No es el patrón monetario, es el patrón monetario más otros patrones que me convoquen a voler seguir amb la meva feina, a desitjar la meva feina i a estimar la meva feina. Prefereixen un sou variable, no tenen cap por. Com que saben que tenen que complir els objectius i ho volen fer, l'únic que volen és, escolta'm, m'és igual quina part sigui variable. És que la meva part variable jo me la guanyaré i ho sé. I, evidentment, es debaten entre allà on els agrada treballar i on poden treballar. Però a vegades guanyen i prefereixen, com veurem en alguna estadística, treballar on volen treballar o no treballar. Tenen evidentment, estan hiperconnectats. Entenen que la connectivitat ho és tot. M'agrada una frase que diu un dels grandíssims gurús nord-americans del món de les ventes, Jeffrey Gitomer, que diu una frase per explicar-lo del networking i la connectivitat, té una frase molt bona que diu: en igualdad de condiciones, jo prefereixo comprar un conegut que un desconegut. A continuació diu: inclús quan les condicions no són les mateixes, jo prefereixo comprar un conegut que un desconegut. Y acaba la frase dient: ergo, no busques más técnica de ventas, busca más conocidos. És a dir, la hiperconnectivitat no els hi ve perquè sí, els hi ve perquè aprenen que en un temps han trobat un soci, han trobat una persona que pugui invertir en ells, han trobat una persona que els hi aporta informació. La hiperconnectivitat els hi ha donat moltes coses positives. La col·laboració més, el coworkear tindria que ser una cosa que sovintejant fessin tots, o coworking o no existeix. Flexibilitat i adaptació i una alta sociabilitat. Estic a totes parts i a totes parts m'hi sento bé. L'altra revolució, la revolució tecnològica. Fixeu-vos quines revolucions van viure els baby boomers. Van veure néixer la televisió en color. Per molts és impensable que hagués sigut d'una altra manera, no, la tele? I no d'aquestes planes, aquelles que ocupaven tipus com aquesta taula d'ample. Ells s'influeixen també a través de la televisió i a través de la ràdio, s'informen a través d'aquests mitjans. I van veure el naixement de la informàtica, aquells ordinadors que ocupaven habitacions senceres, que ara és com el museu de la prehistòria, no? La generació X van veure néixer els CDs, que van durar molts anys. També internet, ens vam adaptar al correu electrònic i a la necessitat de comunicar-nos amb col·laboradors, clients, proveïdors, etc. I també ens vam haver d'habituar als mòbils i als SMS. Però ja molt més enllà d'això i de les xarxes tampoc hem anat. Els millennials, en canvi, s'han acostumat a les tecnologies de la informació i les comunicacions, jugaven amb consoles, utilitzaven MP3, MP4s i són els addictes a les xarxes socials, estan allà dintre i es relacionen a través d'elles. La generació Z ja és una vida online pràcticament, es pensa que tendiran molt més al crowdfunding i ja no estaran tant a Facebook o a Twitter, que són aplicacions que segons com comencen a baixar, i pujaran més l'ús de Snapchat i d'altres que puguin aparèixer. Així que fixeu-vos com de ràpides són aquestes revolucions. Ens havien passat moltes generacions abans d'aquesta revolució tecnològica fent sempre el mateix amb les mateixes dinàmiques. Avui no podem permetre'ns estar parats perquè ens quedem fora. Necessitem poder comunicar amb millennials i amb generació Z perquè ells seran els treballadors del futur i els consumidors del futur. Així que tendim cap a la hipertecnologia i a estar hiperconnectats. Evidentment, aquestes persones viuen tan bé la part professional que la tendència positiva no els hi costa tenir-la. Per què? Doncs perquè no veuen diferència d'una cosa amb una altra. Viuen amb plaer el que fan a la seva feina. Evidentment amb dificultats, evidentment amb entrebancs, evidentment amb situacions conflictuades i conflictives. Evidentíssimament. Això no vol dir que siguin uns cantamañanes o no vol dir que siguin uns happy flower. Vol dir que són uns happy flowers connectats a la realitat. I és molt diferent.
I com dèiem abans, evidentment, aquesta certa ansietat. Producte de què? Producte de vegades, no pròpiament que tinguin un moment de cruel infelicitat, sinó precisament que ho viuen, amb que desitgen tant el que estan portant a les mans, que els hi produeix aquesta certa ansietat d'aconseguir-ho, de veure els objectius complerts, de veure com aconseguir, de veure com... I tot això els hi produeix un benestar, però també els hi produeix una certa ansietat. Volen crear un món millor. Per ells és molt important l'ecologia. Així que les empreses que no inverteixen en responsabilitat social corporativa ho tenen molt en compte. És a dir, les operatives, si una cosa està fabricada a través d'explotació infantil, etc., això els impacta. I poden decidir no comprar els productes d'una marca perquè no compleixen amb aquestes expectatives. Així que els valors dels millennials són valors que afavoreixen a tot el planeta. Tenen aquesta visió global que, des del meu punt de vista, és molt interessant aquest canvi de valor generacional. Fixeu-vos el que avançàvem abans, no? Anem a veure unes quantes xifres. La pregunta va ser, prefereixes no treballar o fer-ho en un lloc que no t'agrada? 50% no treballar. Vale? Per què? Perquè si vaig a la feina a passar-m'ho bé, ostres, no puc fer segons quines coses que van contra, per exemple, els meus valors. I això te'n comença a donar compte, i l'altre dia ho comentàvem amb alguns mentís que tenim, que et venen a fer un canvi de carrera, un canvi professional, no per qualsevol cosa, no perquè l'empresa ha cerrado, son los que menos, Te vienen persones que quieren hacer un cambio profesional perquè volen fer un canvi perquè allà on estan no comulguen amb els valors. Diu un tio que està en una cadena de restauració important del món, que ell hi fa una cosa que no té res a veure amb el que es toca allà, que és l'alimentació, que l'altre dia em deia, vull fer un canvi professional. Per què, si estàs en un bon lloc, estàs en un bon càrrec? No, és que no comulgo amb els valors alimentaris d'aquesta empresa. I ell us prometo que no toca res d'alimentació allà. Xapó. Creus que la innovació és important per a les empreses? Quasi el 80% et diuen un rotund sí. És important per a una persona arribar a ser emprenedor? El 52%, el més important. Et mereixes treballar en el que has somiat sempre? 90% sí. Som aquells somiadors tan bons que diem que som peus al terra i el cap a les estrelles. I això a vegades val la pena en lo professional. Emprenen per arreglar el món, com dèiem abans. Per què hem provat? Per compte aliena, i això ja ho hem fet. És a dir, ja han intentat buscar com se senten a fora. I a més, ara que dius això, a mi em comentava un actual empresari emprenedor de Madrid que ell treballava en una gran consultora d'aquestes, de nom conegut, i diu, jo ho vaig deixar. Vaig deixar aquesta feina perquè no m'agradaven els seus valors i no en tenia cap altra. Ara està dirigint una empresa i té unes 70 persones al seu càrrec. Una altra persona va deixar la feina perquè diu que el meu cap no sabia ni com anava una impressora. Com a mi m'ha de mereixer algun tipus de confiança algú que se suposa que ha de ser el meu mentor quan ni tan sols sap les qüestions mínimes bàsiques de la tecnologia. Així que quan es troben amb limitacions d'algun tipus el que fan és canviar. Són flexibles, tenen aquesta flexibilitat per poder-se adaptar, deixar una feina si consideren que allí el seu talent ha tocat sostre o no es pot desenvolupar per crear el seu propi projecte i viure des del seu somni la seva aportació de valor al món. Tenir flexibilitat, el que hem dit abans, aportar sempre a la societat, tenir una qüestió aspiracional, alguna cosa a què aspiro, els és molt important, i crear i compartir. Com deia, no volen un jefe. Ja rebre ordres no només no és motivador, sinó que fa que marxis d'una empresa. Volen algú que sigui un mentor, que els ensenyi, però també volen algú que tingui les habilitats d'un coach, que els sàpiga ajudar a desenvolupar el seu talent, que els doni feedback, no només aquell correctiu de això ho has fet fatal, no, sinó que t'ajudi, et reconegui què és el que s'hi fas bé i que t'ajudi a fer els passos perquè tu mateix puguis anar millorant en el que podries fer millor. No volen lligams, no volen pressions, no es una obediencia ciega, porque esto ha pasado en la historia, no hay fidelidad, no obedezco ciegamente, obeeixo perquè hi ha una raó per obeir. Tenen els potencials,
tenen forts valors i els tenen com a part integrants d'ells i poden perfectament automotivar-se, que és l'única manera que existeix la motivació, l'automotivació. El primer, el que li dona importància, als calés. Tots som iguals amb això. Segon, una cosa important, que hi passarà la seguretat. Tercera, els temps lliure. Com podem compaginar-ho amb el temps lliure? El bon ambient i la flexibilitat. El que us voldria fer-vos incapeu aquí és que us fixéssiu amb les poques diferències de tant per cent que hi ha. És a dir, estem parlant que els diners els hi pesa molt, però si te'n vas 3 més avall, el bon ambient també els hi pesa molt. Si ho féssim amb una gràfica veuríem que està tots molt amunt. És a dir, donen importància a més coses i amb valors molt alts. I l'altra revolució, la revolució educativa. Els baby boomers en tenien prou amb tindre una llicenciatura. No hi havia gaires llicenciats, ni molt menys doctorats. Les persones que sortien de la universitat, metges, advocats, etc., pràcticament tots trobaven feina. Hi havia la fidelitat empresarial. Molts treballaven fins i tot al negoci dels seus pares, al despatx dels seus pares, o del seu pare, bàsicament. Abans eren més els homes que treballaven que les dones. I, com deia abans, l'experiència s'adquiria a través d'anys de treballar en una empresa i això era el que et permetia anar pujant els graons a dalt de l'empresa i assumint responsabilitats. La generació X, doncs ja han necessitat més que una carrera universitària, s'han trobat ja amb algunes crisis i han necessitat màsters, fer especialitzacions, fer doctorats molt concrets per poder competir. I han hagut d'adaptar-se a fer un aprenentatge continu tant dintre de les empreses com fora, buscant formacions complementàries. També han hagut d'aprendre a incorporar la tecnologia per ser hàbils i competents en el desenvolupament de la seva feina. Els millennials trenquen amb tot això, ja no solen voler carreres tradicionals, no consideren que la universitat ofereixi solucions vàlides a les necessitats, com per exemple formació actualitzada en Big Data amb ciberseguretat, per parlar de qüestions tècniques, o també, més de la nostra àrea de desenvolupament del talent, habilitats d'autolideratge i de lideratge per dirigir equips d'alt rendiment. Aquestes formacions sí que existeixen, però són formacions, no ajuden a transformar ben bé la manera en què un líder actual pot desenvolupar els seus equips. Així que hi ha aquestes mancances. La universitat encara, i el sistema educatiu més bàsic, encara no s'està adaptant, tot i que fa esforços, de manera efectiva per poder donar solucions. Això fa que siguin autodidactes, que busquin la informació accessible a internet. Jo tinc alguns nebots de júniors, que serien, que diuen jo no vull fer una carrera. Jo faig mòduls de coses que m'interessin i ja vaig incorporant coneixement. I això és el que em farà competent. No creuen en la titulitis. I els falta, però, adquirir, perquè ho necessitaran, com veureu d'aquí uns moments, aquestes habilitats inter- i intrapersonals. La generació Z, la passarem més ràpidament perquè encara estan a l'escola, no? Seran més individualistes i encara estaran més connectats i això probablement farà que tinguin certes mancances en habilitats interrelacionals i intrapersonals que caldrà preveure en els sistemes educatius per poder suplir-ho. Aprenen a base d'experimentar i de resoldre problemes. Ja no aprenen asseguts al pupitre escoltant el que diu el professor. I treballaran en xarxa i generant equips. I tot això també té una traducció en els canvis d'hàbits de consum. Els baby boomers, les persones de més edat, són lleials a les marques, a les botigues. Acostumen a comprar de manera presencial. Molt pocs, potser un 12%, compren online de manera regular. I el consum que fan està orientat a la família i a la casa. La generació X, en canvi, ja hem estat a l'hora de comprar més influïts per amics, per la televisió i per la publicitat, més que no pas per la fidelitat a la marca. I en què consumim? Consumim més en productes d'oci i també, com que és la generació que ja porta més temps treballant i en principi té més poder adquisitiu juntament amb els baby boomers, compren productes de prestigi o de luxe, o com a mínim els voldrien tenir.
I un 25% ja acostumen a comprar per internet. Els millennials valoren l'experiència per damunt del producte. I això representa un canvi molt important, perquè ja no es ven producte, es ven experiència. I això fa que a l'hora de dissenyar no només els productes i els serveis, sinó les campanyes de màrqueting i com arribar a connectar amb el client sigui un factor clau. Busquen marques especialitzades i marques amb les que s'identifiquin per allò que dèiem dels valors, de l'aportació al món, etc. Recordeu aquelles llaunes de Coca-Cola amb el nom de la persona escrit? Té a veure amb això, amb buscar aquesta identificació amb el producte. I ja més del 50% d'ells compren per internet. La generació Z ho acabarà de revolucionar tot, perquè ells estan absolutament influïts per internet, la televisió, la ràdio ja n'existeix, i la televisió la miren molt poc. Estan menys influïts per xarxes socials que els millennials i ells compraran bàsicament per internet. Aquesta és la tendència de consum. Jo dic sempre a la meva filla, quan acaba de dir-me alguna cosa, la meva filla de 15 anys, quan acaba de dir-me alguna cosa, li pregunto, quin youtuber ho diu això? L'única pregunta que tinc que fer. I quan vull fer que vingui a parar a la taula, li faig un YouTube i el penjo, i dic, nen, carinyo, vine a parar a la taula. I llavors em veu i ve. És així. Sí, això vindrà a connectar amb ells. Per què són més emprenedors els millennials? Per tot això que hem dit, perquè busquen valors, perquè busquen realitzar-se a la feina, perquè busquen flexibilitat, perquè busquen ser feliços i generar relacions saludables amb caps, amb col·laboradors i amb tots els altres partners amb què puguin tenir. Així que això porta, i aquest positivisme, a que pensin que ells poden crear el seu propi servei, producte, empresa, projecte. I ara us parlarem de les megatendències. No sé si heu sentit parlar d'això, però en el fons és cap a on va el món, millennials i tots els que no som millennials, però que vivim tots en el mateix planeta. Hi haurà canvis demogràfics, que potser ara no sabem quins seran, però cada vegada augmenta més la població al món. Posem fronteres, però la gent traspassa les fronteres. Així que hi ha moviments i cada vegada n'hi haurà més i ens hem d'adaptar a aquesta realitat. Vida digital, una vida digitalitzada. El que dèiem en tot el moment, cada un de nosaltres s'ha digitalitzat d'una manera o d'una altra. Els nascuts digitals ho porten a la sang. Els que no som d'importació digital, o sigui, ens hi hem hagut de dirigir. Canvis climàtics que evidentment ens acompanyaran. Convergència tecnològica. Tots hem d'anar tendint a adoptar la tecnologia, tots els negocis, tots els professionals, si no ens quedarem fora d'aquest carro. Individualització i pluralisme. Les dues coses poden ser a la vegada i han de ser a la vegada. I una veritable globalització en el món. I tot això vol dir que si aquesta és la megatendència contra la qual o ens hi adaptem o morim, perquè si lluitem segurament tindrem les de perdre, ens porta a estar preparats per la disrupció. Fixeu-vos aquestes targetes de crèdit. De moment encara no existeixen. Però què passés? Què podria passar si Facebook, Google, Amazon o Apple o algunes altres empreses tecnològiques que tenen molt capital decidissin llançar-se al mercat bancari? Com canviaria això els bancs tradicionals? Això és una idea que exposa Enrique Dans, és un prestigiós expert en tecnologia, al seu blog. Hi va haver una empresa japonesa que va fer un estudi sobre 7.000 europeus, joves, millennials, preguntant-los a on preferirien ells posar els diners si aquest tipus d'empreses oferissin serveis bancaris. Doncs sabeu quina va ser la resposta? Més del 50% se'n fien més d'aquestes empreses, perquè comuniquen més amb la seva manera d'operar. Els bancs tradicionals, segons diu Enrique Dans, encara funcionen segons operatives més del segle XX que no del segle XXI. No estan encara connectant amb les perspectives, necessitats i estils de comunicació dels millennials. Així que podria passar que hi hagués una disrupció, que és com un canvi de paradigma, que generés un canvi en un sector estratègic i això provoqués altres canvis. També podria ser que Amazon
o algun altre decidís dedicar-se al transport, a la logística, potser amb distribució a través de drons o d'altres estris que puguin aparèixer en el futur. Res és immutable i tot canvia cada vegada més ràpid. I això fa que ens trobem en un entorn VUCA, no sé si havíeu sentit parlar d'aquesta paraula, són les sigles en anglès, que traduïts al català seria vivim en un entorn absolutament volàtil, com en aquesta foto, no? Que és una mica la metàfora. No sabem què passarà ni quan. El que abans tenia valor o el que avui té valor pot ser que d'aquí un any ja no en tingui o que hagi baixat moltíssim. La incertesa, aquest no saber què passarà. Com podem prendre bones decisions davant un entorn així? Com podem analitzar els riscos amb certesa? I aquest entorn tan complex, diverses generacions que es barregen, societats tan interculturals, un món cada cop més interrelacionat en xarxa, com ens adaptem? I l'ambigüitat? No sabem què passarà, és com viure enmig d'una boira i intentar veure-hi clar. Així que el que passarà és que els líders del futur, aquests millennials, més joves, els júniors o els sèniors, caldrà que siguin dinàmics, caldrà que siguin audaços i caldrà que estiguin focalitzats en la gent. Dèiem, necessiten individualització, necessiten que les marques s'adaptin a ells també. Són globals però individuals. Ens hem de focalitzar en la gent. Quan deixem de veure què està passant al nostre entorn, deixarem de contactar amb els nostres futurs compradors. I això no ens ho podem permetre. Som capaços de fer un màrqueting social, de fer un màrqueting que englobi a la societat i no solament a l'individu, el que jo em targetitzo, el que jo em dirigeixo, i a la vegada soc capaç de customitzar l'oferta fins a límits insospitats, que la tecnologia m'ha deixat fer. Perquè fins ara és que no ho podia fer, no podia arribar a personalitzar un rellotge, però ara tu penges a la web, demanes el que vols i al cap de 21 dies tens el rellotge a casa i no te n'has donat compte ni que l'has pagat, ja t'arribarà, però de moment no t'ho sembla. Així doncs, això fa que les competències dels nous emprenedors hagin de ser molt més i molt més variades i especialitzades que no dels emprenedors de les generacions anteriors. Emprendre a l'època dels millennials, de fet, té molt més mèrit. Així que sort que sou optimistes. Perquè necessiteu, sobretot, tècniques i coneixements per tirar endavant els projectes, però també de com generar orientació a resultats. Això per una banda. Està en àmbits internacionals, moure's en la internacionalització. El meu país no té fronteres, és el món. I després la imatge pròpia. A les xarxes la informació circula molt de pressa. Així que cal vigilar molt la imatge personal, professional i també la imatge de marca. És una gran preocupació que hi ha i que potser abans, fa 30 anys, a un no li calia preocupar-se d'això, avui dia és absolutament imprescindible. Comunicació i habilitats interpersonals. És a dir, les persones es comencen a preocupar de que no solament és el que he fet a la carrera, perquè a la carrera m'han explicat molt de lo meu, però m'han explicat a desenvolupar-me per poder comunicar això meu als altres. I a més, tinguem en compte que les habilitats interpersonals són bàsiques per poder establir relacions. L'èxit d'una empresa és l'èxit de les relacions que es produeixen amb els clients interns i amb els clients externs. Els valors socials. Valoren els valors. Així que poder-los identificar, no tenir-los penjats a la web. Solidaritat, orientació al client, bla, bla, bla. No, això s'ha de poder, ha de funcionar internament, perquè si no, no serveix de res. Encara és contraproduent les persones que posen uns valors, mira que bé queden, però després decoren les parets i prou. No, han de poder funcionar, perquè sí, i que arribin als clients. Intrapersonals, és a dir, també saber-se cuidar les pròpies emocions, perquè segur que passarà alguna cosa que si no tens aquella suficient resiliència no seràs capaç d'en sortir-te'n. I de atzucacs en tindrem, i en tenim que tenir, perquè això forma part de la vida. Però com me'n sortiré d'aquests atzucacs?
Sí, si no tens autolideratge, difícilment podràs tenir lideratge d'altres persones o lideratge eficaç sobre projectes que perdurin al llarg del temps. Col·laboració, àmbits col·laboratius, és a dir, que no obliden que a part de lo seu també han de tenir el que dèiem abans, la responsabilitat social corporativa. I finalment, gestió del canvi. Es considera que els coneixements ara ja tenen una duració d'uns 20 mesos. No podem permetre'ns estar 20 mesos sense aprendre noves tecnologies, nous coneixements. Hem d'estar permanentment aprenent i adaptant-nos, perquè si ve aquesta disrupció, vivint en aquest entorn VUCA, el que necessitem és tenir estratègies, eines d'adaptabilitat i de flexibilitat per poder donar resposta a les demandes de les persones. Per això l'orientació a les persones avui és més important que mai. I finalment, com ens adaptem als millennials i com els millennials i tots nosaltres ens adaptem a aquesta manera des dels diferents actors implicats en què una societat pugui mirar en direcció a l'èxit, en direcció a l'emprenedoria. Què estem fent per promoure el talent? Ja des de les escoles, però no només en els sistemes educatius reglats, sinó dintre de les empreses. Quins coneixements continuats, no només tècnics, sinó del que dèiem, les habilitats de lideratge inter- i intrapersonals que garanteixin que tu estàs promocionant el talent intern de les empreses i el teu propi. Com tenir aquest feedback de què estàs fent i com ho estàs fent. Quines estratègies posem al servei del talent en relació a l'educació i també la legislació. Quina legislació estem tenint aquí, en aquest país concretament, que afavoreixi l'emprenedoria, que afavoreixi aquesta visió? I em pregunto, coses com per exemple tenir una quota d'immigració. Fins a quin punt estem resolent un problema immediat on estem orientant a captar talent exterior i a promoure talent interior? Així que el que fem ha de servir, si volem tenir aquesta visió de construir una societat orientada a l'emprenedoria, hem de fomentar el talent des de totes les àrees. Educació, legislació, també l'administració pública. Tots els que hem obert negoci sabem la paperassa que hem hagut de fer. I tot i que, evidentment, l'administració s'adapta. Ara, s'adapta amb la suficient velocitat que els emprenedors requereixen. A Andorra tenim la sort que l'administració pública és petita. No és com Espanya o França, els nostres països veïns. Així que tenim l'oportunitat d'adaptar-nos més ràpid, de generar canvis més ràpids. El turisme, som un país turístic. També pensar què és el que podem oferir en relació al turisme destinat als millennials, que són els que compraran el turisme en el futur. També oferir xarxes, uns serveis de xarxes i d'internet que sigui realment competitiu i adaptar-nos-hi. Els millennials i els que no són millennials, perquè el consumidor del futur serà aquest perfil. La seguretat, també s'ha comentat abans, no? És un dels valors, però també com es comunica aquesta seguretat de manera que els emprenedors vulguin venir aquí a Andorra o els d'aquí que vulguin quedar-se i començar a promoure projectes. L'accessibilitat al país també és un aspecte important que pot fer que aquí vinguin més emprenedors. I finalment, com tots aquests actors i altres que ens puguem haver deixat promouen una cultura veritablement emprenedora. Ens han ensenyat des de petits, segurament, a ser bons treballadors, a ser bons empleats, a aprendre coneixements tècnics. Ara cal el pas següent. Què hem de canviar dels diferents sectors per promoure des de l'escola una cultura emprenedora d'èxit? I els serveis bancaris, com comentàvem abans, amb l'exemple de la disrupció, de quina manera s'adapten les seues operatives, la seva manera de comunicar, els serveis que ofereixen a aquestes noves mentalitats. Això és clau. I al final, el que mou tota la resta és el capital humà. De quina manera fomentem tenir les persones més preparades, més motivades
i sobretot treballant en equip per poder aconseguir que l'emprenedoria sigui una realitat cada vegada més implementada en aquest país. Bueno, i per acabar, com hem dit, que tots seríem millennials a partir d'ara, penso que tots ens podem aplicar aquests dos últims titulars. El primer és aquest. Lo nou pot aportar valor. No significa que lo nou sempre aporti valor, però lo nou pot aportar valor. Per tant, si no provem lo nou, el que no podem saber és si ens aportarà valor o no. L'última convidada des d'aquestes petites slides finals és siguem capaços de no tenir por de lo nou, sinó saber que lo nou ens pot aportar valor. I segon titular, sens dubte, no hi ha ningú que pugui tenir més força que aquell que creu en lo seu. I hem vist moure muntanyes, hem vist com la història ens ha explicat, perquè de millennials inclús ja n'hi ha que s'han mort, que han sigut tan disruptius a la seva època, que aportant amb allò que creien, han canviat una petita part del món. I això és del que podem ser capaços, tenint la força dels emprenedors. Gràcies. Gràcies. Yo quería preguntar cómo está yendo la adaptación por parte de todos estos grupos que habéis comentado, o estas fases, desde las generaciones anteriores, cómo se están adaptando a las nuevas generaciones, por decirlo de alguna forma. ¿Qué quieres, la respuesta optimista o la pesimista? Quiero la real. La real, no la más dura, ¿eh? Las adaptaciones siempre son difíciles. Y en el seno de la empresa, las vivencias de las personas ante los cambios siempre son de un obstáculo hacia el cambio. El obstáculo, el moverme donde me he movido yo es mi zona de confort, yo la conozco. Sota, caballo, rei. Quan has d'haver una qüestió que jo no sé controlar, jo tinc por. I els millennials, per exemple, per posar exemple, a un millennial yo no sé controlar. Ergo tengo miedo. Después lo hago, ho moc com puc, aquesta por, Després crido, ja l'ho he fet allò! Però això és por. Aquest dit és por. Ara l'optimista. No, de fet aquí el que funciona és treballar, una cosa que s'anomena coaching d'equips, funciona molt bé, treballant de manera intergeneracional. És a dir, el que es tracta és de que sobretot baby boomers, però també generació X, puguin comprendre a la generació que puja, quins són els seus valors, què és el que els mou, i al revés, és a dir, els que venen, que puguin entendre què és la fidelitat cap a l'empresa també, perquè, no sé si ho hem comentat, la majoria d'ells canviaran d'empresa. Al cap de 3 anys, el més del 90% no volen estar a la mateixa empresa. Així, clar, el que cal és buscar aquesta interrelació intergeneracional. És cert que moltes empreses encara no saben com fer-ho. Nosaltres sí que dediquem a treballar això en empreses, precisament. Però fixa't una cosa, és que no és com els hi va, és que ho hauran de fer. ¿Por qué? Porque el talento no tiene edad. Y si mi empresa quiere talento, y debería querer, mi empresa necesita a todo el mundo. Necesita un tío de la generación Z. A mi m'iria perfecto, i en certes empreses quan ho fem queden meravellats. És el dia dels fills. Què vol dir el dia dels fills? Que tu portes el teu fill a l'empresa. I el teu fill és el que fot la reunió. I sabeu què passa quan hi ha 15 fills fotent una reunió? Que ningú s'aixeca sense haver tingut una idea genial. Pero son de la generación Z, y tienen muchas cosas que contarnos. Y no estamos con los de la ZZ porque deberíamos darles el biberón, pero también nos ayudarán, seguro. Si jo us volia fer una pregunta. A Andorra, un fenomen que es dona sobre el tema dels millennials és que molts d'ells als 18 anys se'n van fora a estudiar. És a dir, el 70 o el 60% dels millennials, els que estan en aquesta franja d'edat, se'n van a Barcelona, o a Espanya o a França a estudiar, molts d'ells. Com afecta això a Andorra? És a dir, el país, Andorra, com afecta el que la gran part dels millennials no estan a Andorra, no viuen a Andorra. És a dir, crec que a Andorra la població, si haguessin de fer estadístiques, hi ha pocs millennials. Com pot afectar això?
Jo crec que això és una bona pregunta perquè es pugui respondre a les taules de debat d'aquesta tarda. És a dir, primer, què volem aconseguir en relació als millennials i a la generació següent, perquè si van estudiar fora, que clar, aquí hi ha universitat però no hi ha molts graus tampoc, que marxin, però què estem disposats a fer per captar-los i que tornin? Quin entorn els estem oferint? Quins avantatges trobaran aquí en lloc de quedar-se molts van a Barcelona o a altres països o ciutats? És a dir, aquesta és la reflexió. Què volem fer amb els que realment tenen talent? I si us serveix d'algú, direm que per la nostra part ho vivim cada dia com també se'n van d'Espanya, I se'n van, i migren. I és més, jo, quan els meus alumnes universitaris, en els bons, quan em pregunten què faig, els dic que allarguin. Fins que no aprenguem a convocar el talent. I són les empreses les que n'hem d'aprendre. Hem parlat aquí, hem vist les influències culturals, hem parlat de les influències culturals. Jo soc baby boomer, però jo vaig tenir la sort d'estar una part que es diu Thatcher Baby. No perquè vaig néixer quan Margaret Thatcher va entrar en el poder, però perquè jo vaig tenir 21 anys i la gent de la meva època a Gran Bretanya, si tenien 18 a 22 anys, tenen classificats com Thatcher Babies, perquè molts dels meus amics que també va passar per la universitat hem fet diners, perdut diners, fet diners, perdut diners. Jeans sí, sense corbata. Llavors, jo vaig tenir aquesta sort que quan jo tenia 18, 19, 20 anys em van crear com Meleni. És com soc jo, estic començant un nou camí de vida, emprenedor i empresari, a 58 anys. Llavors és la cultura que l'influeix, la capacitat, crec jo, de prendre decisions segons la necessitat d'adaptar. I jo tinc sort de ser aquest Thatcher Baby. Gràcies. Tu ets el que expliques, tu ets la demostració que l'època en la que hem nascut pot marcar, i indubtablement marca perquè marca un estatge de vida que hem portat, però que indubtablement hi ha una cosa que marca més, que és el que portem en el cor. I quan ets un tio que ets valent, ets una tia que ets valenta, és igual el que se't presenti o se t'hagi presentat quan ets petit. És que després et vas adaptant als nous temps sense cap dificultat. I hi ha una cosa interessant ara que dius això, i us heu fixat que moltes vegades, i a Andorra també, hi ha ajuts per als joves emprenedors? Què passa si no ets jove i ets emprenedor? No? És una mica el cas. Jo m'he trobat igual. És a dir, a mi m'agrada fer la distinció entre ser emprenedor i ser un emprenedor jove. No? Tu ets un jove emprenedor, però no ets un emprenedor jove. Llavors, clar, caldria fer, i com que soc lingüista, doncs aprofito per llançar la distinció aquí als estaments que correspongui. Per què limitar? És veritat que classifiquem. Nosaltres aquí hem presentat una sèrie de classificacions. Ara bé, per què no ens tornem més millennials i més transversals? I acceptem el valor de l'emprenedoria com a tal sense classificar-la per edats? Pregunto. Al final aportar valor és una qüestió d'edat. L'emprenedoria és una actitud. Així que qui tingui un bon projecte, per què se li ha de delimitar un ajut o el que sigui, una formació perquè posem per cas dels 35 anys? Moltes gràcies a tothom.